Molt maca des d'aquí. Beata Legón i Jaume Alonso Cuevillas han debatut sobre la necessitat d'una candidatura unitària independentista per les pròximes eleccions municipals i europees del mes de maig. L'acte de Junts per Catalunya ha tingut lloc a l'era de la Masia Freixa, que s'ha omplert de gom a gom per escoltar les reflexions de Talegón, llicenciada en dret i columnista, i Cuevillas, advocat de Carles Puigdemont. Beata Legón ha insistit en la importància de traspassar els partits polítics, de ser un moviment transversal sense mirar cap a l'esquerra o la dreta, per defensar conjuntament els principis bàsics de la democràcia. O nos unimos, y este momento es crucial, o nos comen. Y en el momento que ellos ganen y tomen poder y fuerza, se van a dedicar a ilegalizarnos a todos los que pensemos que un proyecto republicano es posible. Jaume Alonso Cuevillas ha parlat sobre com afecta el judici del procés al moviment polític català i espanyol en un context de campanya electoral. L'advocat de Puigdemont ha assegurat que la societat catalana patirà, però que amb unitat guanyarà. Guanyarem perquè la gent estem aquí. La gent estem aquí, no defallirem, ja poden escapçar líders que no han entès res, aquest és un moviment que és transversal, va de baix cap a dalt. Efectivament, la gent volem unitat, la gent se'ns és igual les baralles que tinguin entre els líders dels partits polítics, i el que volem és anar és unitat. Durant el debat moderat pel periodista terrassenc Salvador Cot, s'ha recordat els noms de Josep Rull i Lluís Puig, amb càntics a favor de la seva llibertat.